La Mireia és llicenciada en Ciències Ambientals i màster en Teledetecció i SIG, que centra la seva activitat en la investigació dels processos del decaïment forestal associats al canvi global i especialment als episodis de sequera severa. Alguns dels projectes que sustenten la seva investigació són DeBoscat i CanviBosc, que tenen una aplicabilitat directa per als tècnics de diferents administracions. Incorpora també l'estudi de la valorització dels serveis ecosistèmics, una via que pot ser prometedora per millorar la conservació i la gestió dels nostres ecosistemes. Treballa amb Alerta Forestal, que és una plataforma de ciència ciutadana que analitza l'estat de salut dels boscos de Catalunya mitjançant observacions que fa la ciutadania, que fan les persones. És, per tant, una gran coneixedora de la salut dels nostres boscos i ens farà una diagnosi de la seva situació actual. Mireia? Gràcies. Merci. Bé, molt bon dia. En primer lloc, moltes gràcies a la Diputació per comptar amb mi per fer l'obertura, la xerrada inaugural d'aquestes jornades, que són francament prometedores. I m'ha anat molt bé sentir prèviament el diputat, el director general i l'alcalde de Vic, perquè han anat sortint gairebé tots els temes que jo volia desenvolupar. Llavors, em va molt bé com aquesta prèvia, perquè anirem estirant el fil de moltes de les coses que ells tres han exposat. A veure, no sé cap on he d'enfocar. Vale. Lligant una mica amb el que ja ha sortit, què considerem que és un bosc? Quina mirada tenim actualment, la societat d'avui en dia, quina mirada té cap al bosc? I crec que ha sortit en les dues últimes intervencions. El bosc es considera un escenari, un fons de pantalla, un paisatge bonic. És el que la societat, en termes generals, espera del bosc, no? Fa un temps vaig començar a fer aquesta espècie de prova o de joc en el que pregunto a auditoris i a persones de diferents sectors i de diferents àmbits com definirien el bosc amb 3 paraules. Ho vaig començar a fer arran d'una obertura d'unes jornades que feia en les que vaig col·laborar, en què l'Ajuntament de Barcelona feia un cicle amb les escoles, per tant, de la província de Barcelona, i els 2 últims anys eren sobre boscos i em van demanar que fes aquesta obertura per parlar de boscos a mestres i professors que no tenien per què ser de l'àmbit de les ciències purament. En el moment en què s'inscrivien vaig demanar a l'organització que els fes aquesta pregunta, com definirien el bosc amb 3 paraules? I vam construir un núvol de paraules, que m'ha agradat molt el que ha ensenyat la Cristina, i és aquest. Això va sortir en el conjunt de persones de l'àmbit urbà de Barcelona quan demanàvem que definissin un bosc. A mi el primer que em va cridar molt l'atenció és que la paraula arbres, que és el primer que se m'hauria acudit a mi, apareix, però no és ni molt menys la paraula principal. La gent definia el bosc com vida, natura, oxigen, pau, animals i també ecosistema, i també apareixia arbres. Em va cridar molt l'atenció a mi aquesta aproximació. En segon lloc, també demanàvem que definissin el significat, què implicava emocionalment a les persones aquest tipus d'ecosistemes. Si us hi fixeu, deien natura, calma, vida, desconnexió. Això és el que la societat, en aquest cas un biaix de la societat, un grup esbiaixat de la societat com són mestres i professors d'escoles de Barcelona, que interpretaven dels boscos. Però el bosc també és això, són activitats de lleure, són recol·lecció de bolets i d'altres tipus de béns i de tangibles, de béns i serveis, són activitats, no va dir esportives, però no sabria com classificar això dels quads, i també és, evidentment, aprofitaments. En molts d'aquests casos hi ha aquesta mirada antropocèntrica i urbanocèntrica del bosc. I això lliga amb el que deia el diputat fa un moment, d'aquesta desconnexió, d'interpretar el paisatge com una pantalla bonica. I esperem que és un espai de lleure en el que ens agrada anar, gaudim, ens aporta aquesta calma, aquesta respiració, aquest oxigen, però
no ens sentim imbrincats amb aquest tipus d'ecosistemes. I això té moltes implicacions en aquesta desconnexió que comentava el diputat, en el que no entenem que aquesta necessitat de ser-hi i de conservar-lo i de fer-hi l'activitat que realment requereix. No és un fons de pantalla estàtic i passen moltes coses als boscos. Com són aquests boscos? Doncs bàsicament aquests boscos actualment són l'herència del que hem viscut els darrers segles, evidentment. Durant molt de temps els boscos es carbonejaven, s'aprofitaven, es pasturaven, hi havia moltíssima activitat als boscos, però en el moment en què aquesta activitat es va abandonar, hem passat a tenir un altre tipus de boscos que són els que tenim actualment. Són boscos amb una gran diversitat en les seves característiques ecològiques. Veieu aquí diferents tipologies de boscos. Veieu també un mapa amb les espècies principals com estan distribuïdes a Catalunya i podeu veure que som un hotspot de biodiversitat. Els boscos europeus no tenen aquesta diversitat d'espècies arbòries. Tenim molta sort, tenim un país molt petit però que és àmpliament divers. Són també, i això és molt important, i crec que aquí no cal remarcar-ho perquè ho teniu molt clar, però en segons quins llocs és important posar-hi molt d'èmfasi, són de titularitat privada, eminentment privada. Un 76% del bosc és privat. I això té moltes implicacions, perquè l'estem interpretant com un fons de pantalla i un escenari al que tots volem tenir-hi accés, però no tenim present que és casa d'algú i que aquesta persona té drets i deures respecte a aquesta propietat. Això és una cosa que costa molt que la societat en general tingui clara, aquesta propietat eminentment privada dels boscos. Com comentava fa un moment, reflecteixen aquestes transformacions socioeconòmiques que hem viscut la societat catalana durant els darrers segles. Arran de la filoxera es van abandonar moltíssims conreus i això ha provocat que hi hagi un gran augment de la superfície de bosc. Del 1860 al 1932, Catalunya perdia boscos, es va perdre aquest 12% de la superfície de boscos, però en canvi del 93 al 2009 veieu que, segons les dades, del 93 al 22, el bosc ha augmentat aquest gairebé 6% de la superfície. Per tant, tenim un bosc que clarament està en augment. I coincideixo totalment amb el que deia el diputat, que això són dades molt evidents. Ens ha d'ajudar a trencar aquest mite que el que convé és plantar arbres. No ens convé plantar arbres, ens convé gestionar molt millor els que ja tenim, perquè és una superfície que està clarament en augment. I aquí una mica també m'agrada ensenyar aquest gràfic que lliga molt amb el relat del que comentava el diputat. Això és una enquesta que va fer el CEO entre l'any 23, és de l'any 23 crec, en el que es preguntava si la gent tenia la percepció que la superfície forestal havia anat a més, de les seves vegueries, havia anat a més, havia anat a menys o estava igual. El color blau és la percepció que té el percentatge de gent d'aquestes vegueries que té la percepció que la superfície forestal s'ha reduït. Per tant, fracassem estrepitosament en el relat. La gent té clarament i molt fortament la percepció que cada cop hi ha menys bosc, quan totes les dades ens estan indicant el contrari. La superfície forestal està en expansió. L'única comarca en la que no és majoritària aquesta visió de que tenim cada cop menys bosc és a l'Alt Pirineu i l'Aran, en el que un 34% de la població creu que s'ha reduït, però també hi ha aquest 33% que creu que s'ha mantingut i un 16% que són conscients que ha augmentat. Això és una mica només un indicador, una petita pinzellada de com arribem a fracassar en el relat d'explicar com són els nostres boscos i què necessiten els nostres boscos. En promig, com a herència i conseqüència de tot això que estem comentant, són molt joves, molt densos, amb molta continuïtat vertical de combustible, per tant, amb el risc per incendis que això suposa, són de baixa qualitat i de baixa quantitat i qualitat de la fusta, perquè són boscos eminentment nascuts i crescuts en l'últim 80 anys, i són boscos empobrits. Han nascut en zones que havien estat d'altres usos, conreus o pastures, i que creixen de forma natural, però sense cap mena d'endreça.
Per posar una dada, només el 3% dels boscos a Europa són boscos madurs. I aquest percentatge a Catalunya està per sota de l'1%. Per tant, efectivament, són boscos molt joves, molt densos i amb arbres molt poc vells. Tenim molt poques zones amb arbres vells i amb boscos madurs, que és una cosa que s'està veient clarament que ajuda i la maduresa del bosc és una gran aliada per la resiliència i resistència i adaptació d'aquests boscos al canvi climàtic. I en canvi en tenim un percentatge molt petit. I una cosa molt important que també ha sortit són sistemes ecològics multifuncionals. Per tant, aporten múltiples funcions. No només són aquest paisatge, però tampoc no són només una font de béns o una font de recursos, sinó que són sistemes multifuncionals. Quan un bosc funciona correctament, aporta diversitat de funcions que ens beneficien als humans. I què n'obtenim dels boscos? Doncs segurament, si féssim ara una enquesta amb alçada, seria molt fàcil que tots em diguéssiu aquest tipus de serveis ecosistèmics. Aprofitaments, tant fustaners com no fustaners, fusta, llenya, suro, pèl·let, pinyes, resines, plantes remeieres. Això és tòfona, això són tipus de serveis i de béns que més o menys són fàcils que ens vingui al cap. Però n'hi ha molts d'altres que potser a vegades són una mica més invisibles. Un d'ells és el control de les riarades, la presència de boscos, especialment en zones de pendent, és una gran aliada per controlar les riarades. Per què? Doncs perquè quan hi ha boscos, les pluges arriben al sòl de forma amb menys intensitat. Al final, les gotes d'aigua queden interceptades per les capçades dels boscos i acaben arribant a terra amb una força molt més suau que si caiguessin directament del cel. Això fa que l'aigua arribi, fa el següent servei, que és el control de l'erosió, però també fa que l'aigua tingui temps, molt més temps per percolar i per arribar a capes profundes del sòl, que per tant això fa que l'esponja que representa el sòl quedi plena i a més arriba a aqüífers i a capes impermeables que fan que l'aigua arribi molt més lentament als rius. Quan no hi ha bosc, l'aigua circula molt més ràpid pendent avall i per tant implica crescudes i riuades molt més ràpides i molt més intenses. L'altre, que jo mateixa us he fet un spoiler, és la prevenció de l'erosió. Degut a aquesta presència d'arrels i de fullaraca que fan una mica aquest efecte de les malles de les autopistes, en els talussos que posen aquestes malles perquè el pendent no baixi l'erosió pendent avall, doncs la presència d'aquestes arrels té aquesta funció de malla que reté el sòl, especialment en zones de pendent. Veieu aquí una fotografia d'una zona de sòl nu en què s'han creat aquests xaragalls o badlands en anglès, que són sòls molt empobrits i molt erosionats, i en canvi en zones on hi ha aquesta presència de vegetació s'aconsegueix retenir el sòl, que és molt important perquè estem veient que el sòl és un bé escàs, que triga molt de temps a recuperar-se un cop el perdem i que a més és un gran embornal de carboni. Un altre dels serveis i funcions molt importants dels boscos és aquesta funció de segrest de CO2 i d'emissió d'oxigen, la capacitat d'embornal dels boscos. Com funciona? Doncs bàsicament per la fotosíntesi. Els boscos capturen CO2 de l'atmosfera utilitzant l'aigua que xuclen per les arrels i emeten aquest oxigen. Doncs gràcies a aquesta funció, que és vital pels arbres, aconseguim segrestar part del carboni que emetem. Això durant molt de temps ha tingut molt pes perquè es considerava una mica els boscos com a aliats en la mitigació del canvi climàtic. Això està perdent una mica de volada perquè el que estem veient és que, malgrat que Catalunya té una superfície forestal enorme, tota aquesta superfície forestal només és capaç de capturar una cinquena part del carboni que emetem. Per tant, necessitaríem molt més bosc, que tota Catalunya coberta de bosc no seria suficient per segrestar el carboni que emetem. Però sí que ajuda, perquè al final sí que és tones de carboni que estem traient de l'atmosfera. Per tant, tampoc no hem de menystenir en absolut aquest servei. I un molt important, els boscos
representen lleure, representen patrimoni, representen identitat, representen herència, lligat amb el que comentava el diputat, d'aquest coneixement, d'aquesta estima que les persones tenen del territori, doncs moltes vegades és aquell bosc, o és aquell arbre monumental, o és aquella font. Això ens identifica i ens fa estimar el territori. I això és molt important també. Tot aquest seguit de serveis funcionen quan, i en podríem afegir d'altres, podríem seguir allargant la llista, funcionen quan les funcions de l'ecosistema estan saludables i una gran base perquè tot això, un sostén perquè tot això estigui en bon estat de salut és la biodiversitat. Combrego totalment amb el que deia el diputat de les animalades del tram. La biodiversitat és una mica com una espècie d'assegurança vital, no? La biodiversitat, una cosa que provoca a vegades és que hi hagi redundància en determinades funcions. Tenim centenars de pol·linitzadors i alguns poden pol·linitzar les mateixes flors. A vegades no, a vegades són molt únics, que un pol·linitzador pol·linitza només aquella flor. Però pot ser que hi hagi redundància. I per què ens és molt... Redundància en pol·linitzadors i en ocells i en qualsevol funció que pugueu imaginar. Per què és molt útil? Doncs perquè si un d'aquestes espècies falla, pel que sigui, perquè arriba una plaga que afecta aquesta espècie més que una altra, o per la raó que sigui, gràcies a la redundància que ens aporta la biodiversitat, la funció global en aquell ecosistema no es perdrà. Per tant, necessitem la biodiversitat, sí o sí, perquè tot continuï rodant, perquè si no anirem perdent progressivament funcions que són vitals. Amb això aconseguirem boscos més sans i, per tant, que siguin més resistents, més resilients i menys vulnerables als impactes del canvi climàtic. Biodiversitat entesa en totes les seves esferes, biodiversitat de flora, de fauna, de fongs, en tots els seus graus de profunditat. Què passa? Que tots aquests... Estem veient que els boscos molen molt, ens aporten coses molt xules, són molt importants pel nostre benestar, però resulta que estan sotmesos a aquests impactes i pressions que ens està ja de ple portant el canvi climàtic, com podrien ser en aquest cas els incendis, podrien ser les ventades. Aquí teniu un exemple de les ventades d'ara aquest febrer al Ripollès. Aquestes ventades es preveu que siguin cada vegada més freqüents i això, com podeu observar, implica canvis profuns en el paisatge, implica una pertorbació molt forta al sistema. També hem tingut atacs de plagues, en aquest cas és l'atac de l'imàntria al corredor Montnegre als anys 19 i 20. També hi ha atacs de processionària, que sabem que cada vegada la processionària afecta espècies de més alçada, perquè el clima fred abans era un topall en alçada que ara ja no existeix, per tant, fins fa uns quants anys el pi negre estava més o menys salvat d'aquests atacs de processionària i actualment la processionària afecta de ple en aquestes pinedes de pi negre. I un que també ha sortit fa una estoneta és aquest impacte de la mortalitat o del decaïment degut al canvi de les condicions. En aquest cas és una fotografia d'un alzinar de la Garrotxa l'any 22. Aquest alzinar, gràcies a les condicions pròpies de l'alzina com a espècie planifòlia, es va poder recuperar quan les condicions van millorar. Per tant, no ens hem d'imaginar això avui com un cementiri d'alzines. Però, en canvi, aquí sí que tenim aquesta fotografia d'Osona del 23... Ai, perdó, em pensava que n'hi havia una altra d'Osona. En el que sí que hi ha clarament mortalitat de pi roig lligada a la que estava explicant fa un moment el diputat. Què passa? Aquests pins van néixer fa 80-90 anys en unes condicions en les que clarament no feia tanta calor i en les que habitualment plovia més. Les condicions estan canviant, les regles del joc han canviat a mesura que aquests pins creixien i ara es troben que comencen a estar fora del seu rang de confort, comencen a estar fora de les condicions en les que aquests pins poden viure còmodament. I això comporta que comencem a viure i a veure aquests episodis de mortalitat. Que previsiblement, com també comentava el diputat, ja us he dit que anaven sortint coses que totes pensava, mira, això m'anirà bé. Previsiblement pot ser que portin aquest canvi progressiu del paisatge. El pi roig, en la seva distribució europea, Catalunya és al límit sud, per tant ja estem en la zona més sud en la que el pi roig pot viure,
Si les condicions estan canviant, doncs aquest límit anirà pujant cada vegada més, per tant, en latitud. Per tant, cada cop estarem més fora del rang de distribució del pi roig. Això què implica? Doncs pel que estem veient hi ha una clara tendència a Europa en la que s'està veient que la defoliació, especialment a la part sud d'Europa, aquí on estem, a la conca del Mediterrani, cada cop hi ha més defoliació en els últims anys i que, a més, això no sé si té làser, que, a més, aquesta tendència fa que un cop hi ha hagut un episodi de defoliació, com els que veieu al gràfic de la dreta, la defoliació normalment va lligat, aquests episodis de defoliació van lligats a episodis de sequera. Hi ha un episodi de sequera, augmenta la defoliació, aquest episodi de sequera passa, torna a ploure, l'episodi de sequera es dona per acabat, però el grau de defoliació no es recupera. Veieu que hi ha com tendències de pujar i després es manté. Per tant, no es recuperen els valors previs a l'episodi de sequera. És a dir, aquesta defoliació cada vegada és més greu. Això, en realitat, s'està veient a tota Europa i no només està passant amb aquests impactes que us estava comentant, sinó que a nivell general estem veient que cada vegada estem sotmesos a més impactes i de més intensitat a nivell de tota Europa. I què fem davant d'això? Estem veient que els boscos són molt importants per nosaltres, que els utilitzem, que ens ofereixen coses que són molt importants pel benestar humà, però resulta que estan sotmesos a uns impactes molt forts i que previsiblement no s'han d'acabar i no han d'anar menys. Llavors, què fem davant d'això? A part de desesperar-nos, que no seria la millor opció, què podem fer davant d'això? Doncs fa uns quants anys, arran d'un projecte que vam fer en col·laboració amb l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, vam avaluar com havien canviat un seguit de serveis ecosistèmics, que no cal entrar-hi, però són aquests que veieu, bolets, fustes, correntiu, embornal de carboni i control de l'erosió. Vam avaluar com havien canviat aquests serveis en els darrers 25 anys. Vam agafar dades dels inventaris forestals nacionals i vam mirar enrere de l'IFN4 cap enrere a l'IFN2, com havien canviat aquests serveis en els darrers 25 anys. I vam intentar trobar quines variables explicaven aquests canvis. I, oh sorpresa, les que menys explicaven eren les de clima i les d'anomalia climàtica. I, en canvi, les que tenien més importància eren les que tenien a veure amb la gestió, la diversitat i l'estructura. Especialment l'estructura. Això vol dir que els canvis són atribuïbles sobretot a l'àrea basal, que és una variable que es relaciona amb la competència. L'àrea basal té un efecte negatiu en la pèrdua d'aquests serveis ecosistèmics i, en canvi, el diàmetre normal mitjà, que és una variable que s'associa amb la grandària i amb l'edat i la maduresa d'un arbre, té un efecte positiu. Com més competència, menys serveis ecosistèmics, com arbres més grans i més madurs, més serveis ecosistèmics, per ser molt simplista. Això ens va portar a una posició molt esperançadora, i és que si la gestió té un pes molt important en els canvis que s'han produït en els serveis ecosistèmics en els darrers 25 anys, potser és una bona idea apostar per aquesta gestió forestal adaptada al canvi climàtic per poder acompanyar, per poder fer aquest acompanyament dels nostres boscos per adaptar-se a tots aquests reptes que estan havent d'assumir. I què entenem per aquesta gestió forestal adaptada al canvi climàtic? Doncs aquella que vagi dirigida a augmentar la diversitat d'espècies, a augmentar la diversitat d'estructures, a augmentar la diversitat del paisatge, paisatges en mosaic, paisatge agrosilvopastorals, augmentar la maduresa del bosc i mantenir, i sempre que es pugui augmentar, aquesta biodiversitat per evitar desastres com el que deia el diputat d'aquesta pèrdua tan flagrant de biodiversitat dels darrers anys. Una cosa important és que no hi ha una solució única, la gestió forestal s'ha de fer a mida per cada lloc, no és un vestit que li va bé a qualsevol bosc. Com dèiem al principi, Catalunya té boscos molt diversos, per tant, no podem pensar que una única solució ens anirà bé a tot arreu, sinó que hem de ser capaços de trobar què convé en cada cas, en funció de què tenim, de quines condicions climàtiques tenim, de quina és la realitat social de la zona, si hi ha pastors que puguin recuperar pastures o no n'hi ha, quin arrelament social té aquella zona i quin tipus de boscos hi tenim. Per
Per tant, cada indret necessita que adequem les actuacions en cada cas. Pot ser que en alguns casos tallar arbres sigui la millor opció, evidentment, no és cap crim tallar arbres, però pot ser que en altres llocs vulguem promoure aquesta maduresa o aquest camí cap a la maduresa, en realitat. Per tant, les dues opcions són bones, només cal saber en quin cas s'ha de fer cada cosa. I sobretot també hem de tenir present que és molt important, també lligant amb els relats dels anteriors, de l'alcalde, del diputat i del director general, és important fer formació i sensibilització per poder canviar aquestes pràctiques que estan molt arrelades, que en realitat ja no estan alineades amb el que ens convé actualment. Cal fer molta pedagogia, com deia el diputat, per canviar una mica aquest relat, per deixar de veure els boscos com llocs sacralitzats en els que només podem anar a fer-hi activitats de lleure i de respiracions, diguem, sinó que puguem entendre que hi hem d'intervenir, que els hem d'acompanyar i que necessitem ajudar-los per a aquesta adaptació al canvi climàtic. Sempre incorporant aquesta mirada de la conservació de la biodiversitat i promovent sempre que sigui possible la maduresa del bosc en aquelles zones on sigui plausible i on es pugui implementar i sigui realista fer-ho. I diria que això és el que us volia explicar. No sé si teniu preguntes o dubtes o qüestions.